Bones a tothom. Em dic Victòria Pérez i soc psicòloga. Us vull fer unes breus recomanacions per poder afrontar aquests dies de confinament amb els vostres fills i filles de la millor manera possible. Us recomano que feu un horari consensuat amb ells. Aquest horari ha d'incloure temps de feina escolar, amb descansos programats segons l'edat dels nanos. Temps d'oci. Us recomano que fomenteu les activitats d'oci compartit amb els vostres fills i filles, jocs de taula, manualitats, lectura compartida o visionat de pel·lícules i sèries de televisió. En el cas d'adolescents, limiteu i vigileu l'ús de xarxes socials i fomenteu les xarxes que promouen activitats culturals i educatives. Temps d'exercici físic. Podeu descarregar alguna app d'exercici físic per fer a casa, ballar, coses d'aquest tipus. Després d'una activitat excitant, us recomano que amb nens més petits intercaleu alguna de caire tranquil·la. No oblideu els hàbits d'higiene diària. Cal que cada dia es treguin el pijama, es vesteixin i es pentinin com si fos per anar a l'escola. Aprofiteu per introduir aprenentatges d'autonomia personal, segons l'edat, cuinar, cosir, fer el gest dels cordons de les sabates. Permeteu als adolescents que estiguin estones a la seva habitació, però no en horaris dels àpats. El Col·legi d'Oficials de Psicòlegs de Catalunya ha editat una guia de gestió psicològica davant quarantenes per malalties infeccioses. Si voleu donar-li un cop d'ull, podeu entrar a la pàgina web del Col·legi d'Oficials de Psicòlegs. La pàgina és copc.cat. I res més, només dir-vos que a vegades les crisis són oportunitats per poder canviar i modificar coses. Ànims i força a tothom. Adeu.